Sí, com dius, una decepció no haver aconseguit els 3 punts, perquè al final aquest tram que ens queda és importantíssim sumar de 3, sobretot a casa. I sí, molta ràbia per com s'ha donat el partit també. Crec que no hem estat còmodes en cap moment, sobretot la primera part. Ni en pilota ens ha faltat molt ritme i sense pilota tampoc hem sabut fer la pressió com teníem plantejat. A la segona part sí que hem canviat una mica. Hem estat una mica millor, però no ens ha donat per aconseguir els 3 punts i sí, amb molta ràbia. Sí, com bé dius, no és la primera. Hem de tenir clar que segurament no serà l'última tampoc. Llavors, no hem de perdre energies en això. Ja estem veient que les jugades aquestes no ens cauen mai a favor, però bueno, hem de lluitar contra això també. Aconseguir marcar més gols dels que potser ens tocarien en aquestes jugades. Però bueno, seguir, no hem de perdre molta energia en això. Sí, com bé dius, ara tenim molts equips implicats en aquesta zona alta i tenim partits directes, que això doncs, ho hem de mirar com algo positiu. Al final són partits que si els guanyes ahir també els hi treus punts, no només els guanyes tu, i ja pensant en el cap de setmana que ve per poder aconseguir els 3 punts després no haver guanyat.